L'era digital ha donat pas a nivells sense precedents de recopilació i accessibilitat de dades. Això ha generat creixents preocupacions sobre la privadesa personal i el dret a controlar la pròpia presència en línia. El dret a l'oblit, consagrat a l'article 17 del Reglament General de Protecció de Dades, RGPD, permet a les persones sol·licitar l'eliminació de dades personals dels resultats de cerca en línia i de qualsevol fitxer. No obstant això, aquest dret no és absolut i sovint entra en conflicte amb altres principis fonamentals, com el dret del públic a accedir a la informació d'administracions i registres. Aquest conflicte és especialment evident en el context dels registres mercantils, que serveixen com a dipòsits vitals d'informació sobre les empreses i els seus representants. Aquests registres tenen un paper crucial per garantir la transparència i promoure la confiança en el mercat. La recent sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en el cas C-200 de 2023 ha aclarit encara més les limitacions del dret a l'oblit quan es tracta de dades contingudes en els registres mercantils. És una d'aquelles sentències que diuen més pel que no expliquen i donen per fet que pel que relaten. Aquesta sentència té implicacions significatives tant per als professionals del dret com per a les empreses. La decisió del TJUE emfatitza la necessitat d'aconseguir un equilibri delicat entre la protecció de la privadesa individual i la salvaguarda de l'interès públic en l'accés a la informació. Els registres mercantils, per la seva pròpia naturalesa, estan dissenyats per proporcionar transparència i facilitar la presa de decisions informades. La informació que contenen és sovint essencial per dur a terme la diligència deguda, avaluar la solvència i prevenir el frau. Per tant, el dret a l'oblit no es pot aplicar indiscriminadament a les dades dels registres mercantils. La sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea proporciona una valuosa orientació sobre com navegar per aquesta complexa intersecció entre privadesa i transparència. Subratlla la importància de considerar el context específic i el propòsit de les dades en qüestió a l'hora de determinar si s'aplica el dret a l'oblit. Aquest enfocament matisat garanteix que el dret a la privadesa estigui protegit sense comprometre indegudament el dret del públic a accedir a la informació. La decisió del TJUE en el cas C-200 de 2023 proporciona un marc per avaluar la legitimitat de les sol·licituds d'eliminació de dades en el context dels registres mercantils. El tribunal va emfatitzar que el dret a l'oblit no és absolut i s'ha d'equilibrar amb l'interès públic en l'accés a la informació. Això significa que no es concediran totes les sol·licituds d'eliminació de dades, especialment quan la informació en qüestió serveixi a un propòsit públic legítim. La sentència destaca la importància de considerar la naturalesa i el propòsit de les dades que es troben als registres mercantils. És poc probable que la informació considerada essencial per a la transparència i la seguretat jurídica, com la identitat dels representants de l'empresa, el negoci jurídic i els seus domicilis professionals, plantegin cap dubte. Això es deu al fet que aquesta informació és reconeguda com a crucial per garantir la rendició de comptes i prevenir el frau. No obstant això, el TJUE també va reconèixer que altres tipus de dades poden ser eliminables si la seva publicació ja no és necessària o proporcionada a l'interès públic, com pot ser l'estat civil o el carnet d'identitat. També la informació obsoleta o irrellevant, que ja no serveixi a un propòsit legítim, pot considerar-se per a la seva eliminació. Aquest enfocament matisat permet una avaluació cas per cas de les sol·licituds d'eliminació de dades, tenint en compte les circumstàncies específiques i l'equilibri entre privadesa i transparència. La sentència del Tribunal Superior proporciona una claredat molt necessària sobre l'abast i les limitacions del dret a l'oblit en el context dels registres mercantils i a les negatives per part dels registradors que utilitzen com a excusa a l'RGPD. Així, estableix un marc per equilibrar els interessos en conflicte i garanteix que el dret a la privadesa estigui protegit sense restringir indegudament l'accés del públic a la informació essencial. Aquesta decisió és un pas significatiu cap a l'establiment d'un enfocament més equilibrat i matisat de la protecció de dades a l'era digital. La sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en el cas C-200 de 2023 té implicacions pràctiques importants per als professionals del dret que assessoren clients en matèria de protecció de dades. Els registradors, com a funcionaris públics, han d'estar capacitats per procedir, també de manera gratuïta, a la supressió de dades relacionades amb els seus registres mercantils,
tenint en compte els principis descrits en la sentència. D'altra banda, els advocats han d'assessorar els seus clients sobre el compliment de l'RGPD i la interpretació del TJUE sobre els registres, ja que haurien de procedir d'ofici a l'eliminació de les dades sobrants. Els professionals del dret han d'orientar els seus clients sobre quina informació es pot sol·licitar legítimament per a la seva eliminació i quines dades probablement romandran accessibles al públic. Això implica analitzar detingudament les circumstàncies específiques de cada cas i la naturalesa de les dades en qüestió. La sentència del Tribunal Superior també té implicacions per a les responsabilitats dels registradors mercantils. Els registradors ara han d'implementar procediments clars i transparents per gestionar les sol·licituds de supressió de dades d'acord amb la sentència. Això inclou actuar d'ofici i avaluar detingudament cada sol·licitud, aplicant els principis de proporcionalitat i necessitat a l'hora de prendre decisions sobre l'eliminació de dades. La sentència del TJUE, en el cas C200 de 2023, estableix un marc per navegar per la complexa interacció entre el dret a l'oblit i l'interès públic en la transparència. Aquesta sentència aclareix les responsabilitats dels registradors mercantils en la gestió de les sol·licituds de supressió de dades i proporciona a les persones vies de recurs si es deneguen les seves sol·licituds. Aquest marc és essencial per garantir que tant la privadesa com la transparència estiguin adequadament protegides. Els registradors mercantils tenen un paper crucial en la implementació de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Han de desenvolupar procediments clars i transparents per gestionar les sol·licituds de supressió de dades, assegurant-se que les decisions es prenguin d'acord amb els principis de proporcionalitat i necessitat. Ja no poden excusar-se en el RGPD. Tot el que posseeixen, després d'aquesta sentència, és públic i es pot sol·licitar mitjançant l'accés a la documentació pública. Això inclou proporcionar a les persones, inscrites o demandants, informació clara sobre els seus drets i el procés per presentar sol·licituds. Les persones, les sol·licituds de supressió de dades de les quals siguin denegades, tenen diverses vies de recurs. Poden denunciar o apel·lar la decisió davant l'autoritat de protecció de dades pertinent i també sol·licitar la revisió judicial de la decisió del registrador. Aquests mecanismes garanteixen que les persones tinguin l'oportunitat d'impugnar decisions que considerin injustes o irrelegals. La sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea proporciona una fulla de ruta per al futur de la protecció de dades en el context dels registres mercantils. Estableix un equilibri entre la privadesa i la transparència i proporciona un marc per resoldre disputes. Aquest és un pas significatiu cap a la creació d'un enfocament més equilibrat i matisat de la protecció de dades en l'era digital.